Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Fa un temps, en un vídeo en el que parlava de la importància dels rituals, us vaig prometre que aniria fent vídeos parlant dels diferents elements. Bé, avui em porto un que crec que a tots i totes ens agraden força. Les pedres, les gemmes, els rocs, els cristalls. Aquí tinc un munt de pedres que us aniran sortint les imatges. Per què són importants en els rituals? Bé, les pedres formen part de la terra, és element terra, però a més, cada una d'elles, per la manera com s'ha format dintre de la terra, té unes qualitats diferents. La manera com s'ha format li donen una determinada manera de cristal·litzar, una duresa, que es medeix amb una escala que es diu l'escala de Mohs. Li donen també un color, li donen també un aspecte, una forma, perquè no tots els cristalls tenen exactament el mateix aspecte, depèn de com s'hagin format. Hi ha pedres que no són cristalls, que per tant, quan es fracturen, queden a làmines o queden deformades i trencades, com quan tanquem una rajola, per exemple. Totes aquestes característiques de cada pedra o de cada tipus de pedra són especials i és els que les fan especials i és els que les fan especialment oportunes i adequades per determinats tipus de rituals i no només pels rituals, també per sanació, també com a amulets. Les pedres són molt multipurpose, es poden fer servir per moltes coses, especialment algunes. Primer us vull fer algunes advertències que penso que són importants. La primera seria que sí, les pedres tenen una utilitat, les pedres tenen la seva màgia, tenen la seva energia. Però, com ja us vinc dient últimament i insistint molt, la nostra acció, el nostre treball, la nostra intenció, també naturalment els altres elements dels rituals i la manera com el fem, però la pedra sola, tot i que tingui un potencial, tot i que tingui una energia important amb la que ens pugui sanar, amb la que ens pugui ajudar en aquell ritual en concret, no és suficient. És a dir, per què ho dic això? Perquè som molt aficionades a posar-nos pedres sanadores o portadores de protecció o de sort o que s'emporten les males energies penjades del coll, de les mans, de tot arreu, sense tenir en compte una cosa que l'altre dia li vaig dir a una persona que em segueix i ella suposo que sabrà qui és i li envio una abraçada des d'aquí, que m'estava consultant sobre una nova pedra i m'havia consultat diverses vegades i al final li vaig dir, mira, encara que visquis ficada en un altar amb totes les pedres que tenen propietats del món, si tu no fas el teu treball interior, no passarà res. I li deia per això, perquè sempre m'esteu preguntant quina pedra em poso perquè a l'oficina hi ha una persona que em mira malament. Quina pedra em poso perquè em sembla que estic tenint una ratxa de mala sort. Quina pedra em poso perquè tinc aquest dolor. Quina pedra em poso per trobar l'amor de la meva vida. No va així, no va així. I segurament si entreu a internet us trobareu pàgines i pàgines, poseu a Google pedres per l'amor, i bueno, us trobareu pedres perquè vagi bé un negoci, i us en trobareu moltíssimes, amb tota classe d'explicacions. Però tot això, perdoneu-me, és una mica de camama. És una mica de camama que ve de la New Age, que com sempre us dic, porta coses molt bones, però també ha portat aquesta mena de disbauxa i de cachondeo, en el qual tothom diu la seva, la gent s'inventa coses, perquè la gent canalitza. No em carrego els canalitzadors, jo mateixa canalitzo, de vegades quan faig viatges xamànics, de vegades quan estic creant una meditació. D'acord? Però el que ha passat en la nova era és que tothom canalitza qualsevol cosa i no sempre és veritat, que tothom en sap molt i que tothom amb la seva intuïció preclara, tothom és endeví, tothom controla el tema de la profecia. Aviam, no va així. No em vull carregar ningú. El meu immens respecte per tothom que es posa amb aquests temes. És complicat, però alhora és molt atractiu. I amb les ganes que tenim del miracle exprés i de la solució fàcil, el més fàcil és
Me'n vaig al Google i busco una pedra perquè necessito que a la feina me vinguin més clients. Ens dona aquella pedra que potser originàriament no servia per això, i ens dona aquella pedra que encara que tingui una energia que pot anar orientada per això i fer-la servir en un ritual, per si sola ja podem construir el nostre local amb ametistes, que si no portem una vida coherent, per molta ametista que ens hi posem, no tindrem sempre les energies netes. I no serà només perquè hi hagin energies exteriors, sempre fotre-li la culpa a l'exterior. No, possiblement serà perquè estiguem sent incoherents amb nosaltres mateixos. Segurament serà perquè fins i tot si intentem fer rituals, si intentem fer tècniques, sistemes de pensaments, de creixement personal, els estem fent des de que tot està a l'exterior i que jo no tinc temps, ja no és ni tan sol que ens vulguem expulsar la responsabilitat. És no tinc temps, haig de fer, dona'm això i dona'm-ho ràpid, és com em prenc la pastilla de la felicitat. No, perdoneu, ja sé que et dic aquestes coses moltes vegades, però és que és molt important. Per tant, per no desvirtuar símbols, la simbologia és interessantíssima i molt rica, senyals, pedres en aquest cas, altres materials, coses que ens puguem comprar que ja venen fabricades. Per no desvirtuar-ne l'ús, cal aprendre com fer-la servir. I això no es fa posant en el Google Piedres para el amor, perquè la nostra concepció ja és dona'm la pastilleta. S'ha d'investigar, s'ha de passar molt temps investigant i estudiant. I si no teniu aquest temps, doncs la manera que és acudir a nosaltres, els que ens dediquem a això, que ens hem passat anys i continuem estudiant, i que sí que us podem donar, si no la solució miraculosa, una càpsula d'informació suficient com perquè pugueu fer els vostres rituals, no només amb poder, no només amb la màgia que comporten, amb la que vosaltres teniu i amb el que el món té de per si, sinó amb coherència, amb equilibri, amb seny, amb sentit comú, perquè és així com funcionen. Les feines s'han de fer en sèrio. De la màgia, els anglesos, de tot el sistema de rituals i conjurs i encanteris, fan servir la paraula witchcraft, i craft vol dir art, d'acord? El que jo faig en dic xamanisme, ja us explicaré un dia per què en dic xamanisme i no en dic una altra cosa. Però centrem-nos en les pedres avui. Per tant, si no som experts, no fem búsquedes tuntun i comencem per posar una cosa en els nostres rituals que seria, com ja us he dit altres vegades, el quars. El quars té molts propòsits, és una pedra segura, té moltíssima energia. No és en va que hi ha rellotges que funcionen amb les pedretes de quars. I màquines, precisament moltes màquines que tenen a veure amb la medicina, que funcionen amb cristalls de quars. Una altra pedra multipurpose que serveix per moltes coses i que és segura és l'ametista. I tant una com l'altra la teniu en formes diferents. Aquí teniu una esfera de quars, aquí teniu cans rodats petits d'ametista, cristalls petits d'ametista. Altres pedres fàcils i segures per començar. L'hematite, una altra bona pedra per començar, segura i fàcil. Com totes les pedres negres, a més, serveix per tenir net el nostre espai i el nostre entorn de lo que acostumem a dir energies xungues. Totes les pedres negres tenen una mica aquest significat. Una cosa que ens cal saber, moltes vegades parlem de pedres amb un nom determinat i no sabem que el seu origen, que la seva composició química és la mateixa, només que per la manera com ha cristal·litzat, la temperatura que s'ha fet al llarg de molts anys dintre de la pedra, de rocs grans a la natura, ha tingut incrustacions, ha tingut intervencions, vetes, o ha creat un color diferent, però moltes de les pedres que comprem són quars, la mateixa composició. L'ametista és un quars, d'acord? I hi ha quars, comprem
també quarts fumats, que no són blancs, però que la composició és la mateixa. El quars, que ni diem lletós, aquest blanc, aquesta l'he recollida jo, i no sé si es veu, però té puntes de quars cristall, però la majoria és quart lletós. La composició, la mateixa. Després, segons el color, segons les vetes o incursions que tenen d'altres pedres, les propietats varien, naturalment que sí. Però vull sobretot que us quedeu amb això, que les pedres és interessantíssim conèixer-les, però primer s'han de conèixer moltes coses que normalment passem per alt, i és això. Pretenc que ara ens convertim tots en un expert en cristal·lografia mineral, no sé ni si es diu així, però no pretenc això. El que pretenc és que sapiguem d'on ve aquesta energia per la qual la posem en un determinat ritual. Que sapiguem d'on ve aquesta energia per la qual durant un temps ens aconsellen potser que ens posem una pedra a sobre a l'alçada de segons quin centre d'energia, que dormim amb ella sota el coixí. Aquestes coses tenen un efecte? Sí, però com us he dit abans, no funcionen soles. Hem de ser coherents després de fer servir la pedra, sigui portant-la sobre sota el coixí, en un ritual, en una cerimònia, hem de ser coherents i després intentar portar la vida adequada, la vida que ens encamina, fer servir les tècniques, teràpies, pràctiques que ens encaminen cap a aquesta millora que volem en la nostra vida. O com jo sempre us proposo, cap a trobar el nostre propòsit autèntic d'ànima, que hem vingut a fer aquí, perquè quan trobem això, aleshores s'alineen moltíssimes coses i comencen a passar d'una altra manera. Perquè sí, senyors i senyores, la màgia existeix, i tant que existeix, el que passa és que a vegades no és el que ens pensem. Més pedres que fàcilment podeu fer servir en un ritual. Les pedres que gairebé tot el material que contenen és metall. Això és una calcopirita irisada, que és una pedra que particularment m'encanta. Aquí també tinc pirita normal barrejada. Aquestes pedres que venen de metall, que poden tenir intervenció d'or, plata, de coure, de ferro, d'alumini, o que són directament això, aquestes també són segures de fer servir, en principi, encara que no sapigueu molt per què. Perquè són pedres, diguéssim, molt fines, molt refinades, no refinades per la mà humana, sinó que la seva energia és molt pura i és molt potent, igual que la del quars i que la de l'ametista. Per això, quasi bé tot el que tenen a l'entorn tendeixen a netejar-ho i tendeixen a donar-li força com quan carregues una bateria. Serveixen només per això? No, naturalment, cada un té les seves propietats, però us les suggereixo per començar, pels que esteu començant. Una cosa, després, deixeu-me als comentaris si us ve de gust que faci un vídeo explicant concretament les propietats d'algun grup de pedres segons el color o d'algunes pedres que tingueu curiositat en general i el faig. Poseu-m'ho als comentaris, si us plau. Què més? Mira, aquí tinc una selenita. Jo em dic Moon, o sigui que tot el que sigui pedres que tenen a veure amb la lluna m'interessa. Això és una selenita. Aquí tinc una pedra de lluna. Una pedra de lluna de veritat. Parlarem també un altre dia. Voleu que parli un altre dia de com hi ha pedres que ens venen gat per llebre? I no ho fan expressament, tampoc, no diguem de seguida allò de és que m'han estafat, sempre estem pensant que hi ha alguna força exterior que ens vol fer mal. I d'aquí ens ve el mal moltes vegades, de pensar-ho. No, el que sí que passa és que amb la popularització de les pedres per portar pedres semiprecioses o minerals amb penjolls, amb joieria en general, o fer-los servir per la sanació, pels rituals, etc. En els últims anys s'han popularitzat tant, i quan dic últims anys me'n vaig cap a 15 ja, que les venen a qualsevol lloc, i les persones que les venen, fins i tot els distribuïdors, no són precisament experts ni en teràpia amb minerals, ni en mineralogia en si o geologia. I per tant, hi ha coses que es venen i es venen com una cosa o una altra. Algun dia us explicaré quines i us ajudaré a distingir-les si voleu, però per exemple el citrí, la pedra de lluna, aquestes dues particularment són dues que es venen moltes vegades
adulària, labradorita blanca per pedra de lluna o ametista reescalfada per citrí. Què passa? Tenen menys propietats? Bueno, tenen unes altres, però el que sí que és important és que si realment ens volem prendre en sèrio, quan vulguem anar filant més prim i veient cada pedra per què serveix i poder posar en el ritual pedres que ens resultin, ens connectin molt amb una energia determinada, potser que sapiguem que la pedra que estem posant és la que ens pensem que estem posant i no una altra. En aquest sentit és important, d'acord? Allò de les pedres ens criden, no les anem a buscar. Com tot. Per què esculls una branca per fer una vara o una vareta en comptes d'una altra? Doncs perquè hi ha alguna cosa que sents que la fa connectar amb tu. Naturalment que la màgia, que el xamanisme té unes tècniques, uns passos que s'han de seguir, uns mínims de cordura i d'organització. Però això no vol dir que precisament tractant-se de la matèria subtil que tracten i subjectiva no ens haguem de deixar portar moltes vegades per aquesta sensació de això és el que necessito ara. I el mateix quan parli de les herbes us diré el mateix. No, òbviament, si us les preneu, perquè si a algú se li dona per pensar això necessito ara d'una herba que li ha de sentar malament o d'un bolet, millor que no. Però amb les coses que es fan servir externament, clar que sí, que ens podem deixar portar per això ens diu més ara, aquesta, a lo millor ens agradarà una, jo que sé, simplement perquè és més brillant o més bonica, però no sempre ens atrau la més brillant i la més bonica, d'acord? D'això en podem fer cas, no només a l'hora de comprar-la o d'anar-ne a buscar a la muntanya, també a l'hora de posar-la al ritual. Encara que ara posem per casa, estem començant i anem a lo fàcil, quarts i ametistes, no em vull complicar la vida més, posem hematites. I dic, no sé quina posar, perquè per aquest ritual, clar, però jo tinc aquesta intenció, ho vull fer perquè, doncs aleshores sí, posa la que més et vingui de gust d'aquelles que tens allà. Potser ja ho has pensat abans, potser anaves a fer el ritual i has vist una en el lloc on les tens guardades i has dit, aquesta, avui aquesta, i no sé per què. No t'ho preguntis, a vegades ens preguntem massa el per què de les coses, i això està molt bé per la ciència, però no necessàriament per la màgia, no necessàriament per la sanació xamànica. Una altra cosa que em pregunten molt és com les rento i com les carrego. Com les neteges? Doncs sí que és important netejar-les. Encara que no les facis servir, normalment les tenim en espais tancats on no els hi toca la llum. Amb armaris, amb calaixets, amb estanterietes d'aquestes que venen en compartiments. I si no les teniu en compartiments, tingueu-les en bossetes o ben embolicades, que no es rossin les unes amb les altres, que no barregem no només les energies, sinó que les danyem. D'acord? Aleshores, com les netegem de tant en tant? Netejar-les amb aigua plus. Aigua plus sal, aigua plus sàlvia, aigua plus mel, per exemple, que no hi ha molta gent que ho sàpiga. L'aigua en sal, per què no sempre? Hi ha molta gent que ho posa tot en sal directament i en realitat la sal, admetre-la, només l'admeten aquells minerals que estan per sobre del 6 a l'escala de Mohs, que seria totes les varietats del quartz i algunes altres. Però n'hi ha d'altres que no, que segons si són més toves i segons quin color tinguin també, si les posem amb aigua en sal, poden quedar com perdre la brillantor, perdre el color o fins i tot fer-se molt bé. Si són pedres que, per exemple, que tenen un origen amb el guix, si no es desfan del tot, es desfaran en part. Per tant, aleshores va molt bé l'aigua en sàlvia o l'aigua en mel. Si una pedra és delicada o no voleu posar-la en aigua, la podeu netejar amb el fum de l'incens, del palo santo o de les herbes que vosaltres cremeu si cremeu herbes. Jo en cremo, ja us ensenyaré un dia. Directament assecades i les cremo amb una peça, amb una mena de brasaret petitet. Amb aquest fum també podeu, amb un cuenco, que no fa falta que sigui tan gran com aquest, però que aquest va bé perquè aquí podeu posar una, dos o tres pedres que no es toquin. Per exemple, la pedra és grossa, però jo la puc posar aquí dintre i aviam, perquè pesa, Bueno, ara no m'hi estaré molta estona aquí netejant-la. M'encanta com sonen.
La qüestió que la podeu netejar també a través de la vibració sònica. Això és un quart rosa, no sé si us l'he ensenyat abans. Carregar-les, que en diuen. S'han de carregar amb lluna plena, es poden carregar amb la lluna nova? Aviam, el que és molt important és que de tant en tant sí que les carreguem, que els hi donem vidilla a l'exterior, perquè normalment les tenim tancades. Nosaltres necessitem la llum del sol i necessitem també el període de la nit i de la lluna. I ens influeixen. Amb elles també, i les tenim tancades amb calaixets o amb armariets. Per tant, sí, tragueu-me-les de tant en tant, a prendre el sol i a prendre la lluna. Amb lluna plena? Sí, per què no? Amb lluna nova? Home, la lluna nova amb la màgia més purament, amb el xamanisme també, però molt més amb la màgia i la bruixeria, té molta utilitat i molt significat. I penseu que jo sóc xamana, però sóc una xamana amb molt de bruixa. Per què això? Faré un vídeo, us ho prometo, explicant diferències entre mags, bruixes, esoterisme, xamanisme, espiritualitat, diferències i coses que tenim en comú. Però, perdó, que ara no parlàvem d'això. Jo sóc una xamana que tinc bastant de bruixa i aleshores lo de les llunes noves i tot això, per segons què sí que m'ho miro, però de moment no cal, de debò no cal. L'únic que hem de fer és que aquestes pedres sentin aquesta energia que ve de l'exterior, que ve de l'espai, i el que han de fer és estar estones al sol i estones a la lluna. D'acord? Si voleu fer servir les llunes plenes perquè així a més us ho marqueu al calendari i teniu una regularitat, estupendo. I a més, ara hi ha apps per tot, hi ha aplicacions del mòbil boníssimes que us diguen la lluna plena amb exactitud, i amb això sí que us aconsello. Si aneu a fer alguna cosa amb la que necessiteu posar amb lluna plena, feu-ho, mireu que la lluna estigui o plena, o si a aquella hora no us va bé perquè resulta que això és al dematí o que comença a estar plena al mig de la matinada, quan encara està creixent a punt de plena, perquè si no, quan decreix ja la funció és una altra. Avui us estic donant molts inputs sobre coses que veig que després hauré d'anar desenvolupant, però vale, avui m'ha sortit així. I aviam, què més sobre les pedres? Ah, sí, les pedres que un troba en les seves sortides a la natura, com ara aquesta. Com ara aquesta. Com ara aquestes, que a més resulten que porten quarts, però les he trobat a la muntanya. També, com alguna pinzellada, dir-vos que hi ha algunes pedres que no són tals. Això és àmbar. Bé, de fet, això és àmbar, això tinc la sospita de que és resina de copal. És una de les altres pedres amb les que les poden colar, segurament per desconeixement. I això és resina d'un arbre. Una altra pedra que no és una pedra és el corall. Té una composició química en la qual entren minerals, però hi ha matèria orgànica també, perquè això originàriament, quan està al mar, és un animal i està viu. Com a veus us he anat posant fotos de totes les pedres que tinc sobre la taula i insisteixo, si voleu que parli d'alguna pedra en concret, digueu-m'ho. O d'un grup de pedres segons el color. O si voleu que parli dels diferents quarts, de les diferents àgates, que aquesta és una altra. Això és el que entenem per una àgata i això és el que és una àgata de tall, d'acord? Però hi ha moltes altres pedres que tenen un nom però que també són àgates. Per exemple, una que és bastant popular és la cornalina, que en diem cornalina o corneola, però que és una àgata cornalina, allò que dèiem abans, mateixa composició, diferent procés a la natura i aleshores a vegades diferent color, etc. Diferents propietats, sí, però com veieu avui d'això no n'he parlat ni en parlaré. Per avui plego i ens veurem divendres que ve. Moltes gràcies per tot
i, com sempre us dic, sobretot, si us ha agradat, no oblideu posar els likes. Si encara no us heu subscrit i el canal us interessa, feu-ho, subscriviu-vos. I com dic sempre, segur que teniu amics i amigues als que tot això els hi pot interessar. No us oblideu d'aquestes persones i envieu-los per WhatsApp, compartiu-los en el Facebook, m'és igual, parleu-los d'això, fem aquesta comunitat més gran i fem coses entre tots. Tinc ganes que fem coses entre tots, per això us demano, sempre que em poseu coses als comentaris, a més crec que és important i a mi m'enriqueix molt també que vosaltres parleu, que vosaltres digueu la vostra, que vosaltres m'expliqueu el que vosaltres sabeu del que jo explico i em pregunteu el que no sabeu si teniu ganes de saber més. Ja no m'enrotllo més. Vinga, ens veiem aviat.